I com us dèiem en començar el programa, avui a la secció mèdica ens volem fixar en la nostra pell i la importància de cuidar-la per evitar un envelliment precoç i també l'aparició de taques. En podem parlar amb la dermatòloga Marta Vilavella, que és directora de la clínica Idermic. Bon dia i benvinguda, doctora. Gràcies. Moltes vegades no som prou conscients de la importància de cuidar la nostra pell. Com ho hauríem de fer? Què hauríem de tenir present? Què hauríem de tenir present? Realment tenim molta informació a l'abast i a vegades aquesta informació ens confon, no? Hi ha un bombardeig constant de xarxes socials, TikTok, Instagramers... Què hem de posar? Bàsicament, poques coses. Una higiene, un antioxidant al matí, un fotoprotector, que és el més important, i a la nit, si s'escau, un transformador de la pell, un retinol, per exemple. Per tant, un fotoprotector cada dia. Cada dia. Hem de protegir la nostra cara, sobretot en relació amb la resta del cos, perquè anem tapats del sol. Exacte. Pensa que el sol, la radiació solar, és la responsable pràcticament del 80% de l'envelliment, de les arrugues, de les taques, de la pèrdua de fermesa. Vull dir que el millor cosmètic antiedat és un bon fotoprotector solar. Com l'hauríem d'utilitzar, aquest fotoprotector? Doncs hauria de ser diàriament i com a últim pas de la rutina. Podem triar si el volem amb color o sense color, però ha de ser un pas imprescindible i hem d'acabar, o sigui, netejar-nos la cara, posar-nos alguna crema o sèrum i un fotoprotector. Ens ha d'agradar. Què passa quan això no ho hem fet i ja ens han aparegut aquelles taques? Què s'ha de fer amb aquestes taques? Hi ha diversos tractaments. Primer de tot, diagnosticar quin tipus de taques tenim. Fonamental la visita al dermatòleg perquè diagnostiqui si són taques de l'edat. Estem veient imatges i també ens les pot anar explicant. El tipus de taques o de pigues, què és el que diferencia una piga d'una taca? Exacte. Aquestes imatges, aquest dispositiu es diu dermatoscop. Sí. Ens permet mirar-ho amb més augment i amb més detall. I les taques normalment tenen un patró. Això és una taca, el que estem veient. Exacte. Sí. Estem veient una taqueta. Les pigues són els nevus, són congènites o adquirides al llarg de la vida, i són aquestes, per exemple, això que veiem són pigues, s'han d'anar controlant. La gent que té moltes pigues té major risc a desenvolupar un càncer de pell, un melanoma, i hi ha una sèrie de criteris, tant clínics com per aquesta patologia dermatoscòpics, que ens fan sospitar que una taca s'hagi tornat dolenta. Hi ha cada vegada més gent jove que es preocupa molt per la seva pell. Es fan tractaments, es posen moltes cremes... Quan una pell és jove, són necessaris tots aquests tractaments? Ni molt menys. De fet, està descrit, es diu cosmetorèxia, influenciat doncs, per les xarxes socials. Ens venen noies molt jovenetes amb una rutina de 8 o 10 productes. I què estem veient? Que a part que fan servir coses que no necessiten, per tant, perden diners i perden temps, estem veient problemes cutanis. Veiem acné, veiem dermatitis, es posen cremes antiarrugues quan tenen potser 12 anys. Vull dir que és tot un xou. Hem parlat del sol, però quins altres factors poden afectar la nostra pell? A part dels anys, lògicament, l'envelliment... Exacte, el factor genètic, una genètica amb predisposició a arrugues. Tots coneixem el típic cas de dos germans, un s'assembla al pare i l'altre a la mare, un està bé per l'edat que té i l'altre està més envellit. Els factors hormonals, l'embaràs, la menopàusia, alguns fàrmacs... Com afecta l'embaràs a la nostra pell? Ui, l'embaràs fa molts canvis de pigmentació, la típica taca que és difosa, centrafacial, que es diu melasma o cloasma. La línia alba se'ns pigmenta una línia vertical. I això no se'n va? La línia alba sí, el melasma a vegades es pot quedar. Normalment és una taca que és crònica i molt difícil d'abordar. Parlava també de la menopausa. Com afecta a la nostra pell? La menopausa normalment es produeix una atròfia de la pell. Es va quedant més fina, perdem col·làgen, perdem elastina, apareixen les arrugues, se'ns taca... està més despenjada, més seca. I la nostra genètica, el que comentava abans, influeix. No? És a dir, tens més la influència genètica del pare o de la mare, això té una influència també en com evolucionem, com la nostra pell Totalment. Va envellint. I els estils de vida. No té res a veure una persona que es cuidi, que mengi bé, que faci exercici, que dormi, que no tingui estrès, o una persona que visqui en una ciutat contaminada, que estigui estressada, que fumi, que begui... L'estil de vida és important. M'agradaria que ens aturéssim en l'esport, i després en el dormir, bé, descansar bé, Exacte. No? Perquè tots quan hem dormit bé i ens mirem al mirall, tenim una cara, és una cara de descans. I quan no hem dormit bé, també tenim una cara. I tant. Com afecta, d'entrada, parlem si li sembla del dormir bé, com afecta també la nostra pell i el nostre envelliment? Quan no dormim,
A part que el sistema linfàtic de la zona de les parpelles es va acumulant aquesta aigua i fem aquesta mala cara, aquestes ulleres, aquestes bosses, també es desencadenen com cascades d'unes hormones, com per exemple el cortisol, la de l'estrès, la melatonina no funciona tan bé, i llavors això fa que envellim de manera precoç, que potser apareixin arrugues abans de temps, que la cara estigui com més despenjada, afavoreix un envelliment precoç i més ràpid. L'esport. Com l'esport afecta la nostra pell. Realment netegem la pell quan fem esport, quan suem, transpirem. Tot això ajuda a una bona oxigenació de la nostra pell? Sí, l'esport, se sap, en tots els estudis clínics que s'han fet, que té amplis beneficis per la salut no només de la pell, sinó de tot l'organisme. Però sí que és veritat que un esport en excés, a vegades veiem signes d'envelliment, perquè les persones, per exemple, que fan maratons o triatletes, fan molt esport, consumeixen els dipòsits grassos de la cara i es veuen més grans del que són, més despenjats, més buits. És cert. Tot amb equilibri. Tot amb una certa mesura. Exacte. Bé, doncs ja que estem en aquest punt, ara m'agradaria preguntar-li per les intervencions quirúrgiques, perquè hi ha gent que a mesura que es fa gran potser no acaba d'acceptar el pas dels anys, el fet de que apareixin aquelles arrugues o aquelles taques, i llavors decideix intervenir i fer-se una cirurgia plàstica, estirar-se la pell, posar-se silicona als llavis, treure's les bosses... És a dir, aquí hi ha un univers que no acabaríem. Però sí que voldria saber exactament com ho viu la pell, això. Tot el que ens posem a la pell, com li afecta i fins a quin punt es pot saturar la pell? Val. Antigament sí que les úniques vies per a rejoveniment facial era passar pel quiròfan. Sí. Darrerament, els últims 10 o 20 anys, s'han desenvolupat tot de tècniques no invasives com l'àcid hialurònic, la toxina botulínica, inductors de col·làgen, que són tècniques mínimament invasives que milloren la qualitat de la pell, milloren la hidratació, milloren l'elasticitat, milloren l'aparença i són beneficioses per la pell. S'ha demostrat que aquesta prevenció d'arrugues estimula el col·làgen i envellir més bé, sense anar en detriment de la salut de la nostra pell. Els biopolímers que comentaves abans, la silicona, els llavis, ja no es posa. Són substàncies que han quedat obsoletes, que eren permanents, donaven problemes, es movien, migraven. Ara posem àcid hialurònic, que és una substància que és reabsorbible, que la tenim en el nostre propi cos i que dura un temps, és transitori l'efecte. Per tant, pel que estic veient, d'aquesta segona part dels tractaments, vostè és partidària? Totalment partidària. Partidària, usuària i recomano. Jo treballo, soc dermatòloga, faig dermatologia estètica i penso que ha d'haver-hi també un equilibri entre la salut i la bellesa de la pell. I moltes vegades aquests procediments milloren inclús la salut de la pell. Ah, i aleshores, no hi ha una dependència de la pell d'aquests tractaments? Depèn. Quan parlava del Botox, per exemple? És fonamental tenir un bon professional que et guiï en aquest camí i que et faci veure quan has de parar o quan has de seguir mantenint. Dependència, no hi ha una dependència física. De fet, una persona es pot posar toxina botulínica, l'efecte dura mig any, i no tornar-se'n a posar mai més, no li passarà res. Durant mig any no ha arrugat les arrugues, per exemple, de l'entrecella, però no estarà pitjor, al contrari. Hi ha una dependència en el sentit que saps que hi ha una cosa que funciona, que les cremes no treuen aquesta arruga i que aquestes injeccions sí. Igual et provoca una dependència una mica psicològica de dir, sé que hi ha alguna cosa que funciona. L'exposició de la cara davant de l'aire, del sol, és la part de la pell del nostre cos que està més exposada. Totalment. És d'aquí que la nostra cara envelleix molt més que la resta de parts del cos? Sí, si t'hi fixes, les zones que hem rebut més sol, que ens ha tocat més el sol, la cara, l'escot i les mans, són les zones que solem tenir aquestes taquetes, aquests lentígens solars. En canvi, per exemple, a l'esquena, els glutis, zones que han anat tapades, pràcticament tenim taques. No tenim ni taques ni tenim arrugues. Arrugues. De tota manera, clar, si pensem en la nostra infància, clar, moltes coses han canviat i ara som molt més conscients de molts elements perillosos, no?, i d'impacte per la nostra pell. Però quan anàvem a la platja de petits i estàvem hores jugant a la platja, moltes vegades, no només no sense cremes solars, sinó cremes per posar-nos negres. Oli, Coca-Cola... Olis, aquella crema, com es deia, aquella crema de vaca, que era una vaca, una crema, no, ara me'n recordo el nom, però bueno, en qualsevol cas era molt fosca, fins i tot quan et dutxaves, a tovallola quedava fosca.
I com ens ha afectat o com ens pot afectar a la llarga tot això, doncs, tots aquests tractaments? Quan diem que la pell té memòria, és justament per això. Ens trobem pacients a la consulta amb 30, 40 anys, jo em protegeixo bé del sol, però potser es protegeixen bé des de fa 2 o 3 anys, però des que eren petits han rebut molt sol. I aquesta fotoexposició acumulada fa que ens surtin taquetes i arrugues a la pell. Doncs ens ha agradat molt escoltar els seus consells. Doctora, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al Totes Mou. A vosaltres, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Seguim. Fem una petita pausa per la publicitat. I de seguida el Josep Lluís Merlos ens parlarà, ens explicarà una iniciativa que, atenció, vol portar la Fórmula 1 al bell mig de la ciutat de Barcelona, al Passeig de Gràcia. Tornem de seguida, perquè el tema comença a ser polèmic.